el cor Confraria de la Creu Armats de Torredembarra. El grup Armats de Torredembarra, l'any 2002, de la mà de la Confraria de la Creu d'Armats va recuperar les caramelles, creant un grup dirigit pel mestre Lluís Batet, que surt a cantar el diumenge de Pasqua pels carrers de la vila. 6 anys més tard, l'any 2008, l'entitat va editar el llibre La veu del poble, més de 100 anys de cant coral a Torredembarra, dels escriptors locals David Morlà i Jordi Sunyer, on es recullen dades i fotografies sobre aquesta tradició que ha arrelat a Torredembarra. Actualment formen aquest grup 25 cantaires que reparteixen a tenors per als segons i baixos. El seu repertori és bàsicament de cançons de caramelles, moltes d'elles recuperades de l'antic cor, tot i que també s'han afegit balleres i sardanes. El mestre Lluís Batet Miranda és el net del que fou director de la veu del poble durant molts anys. Aquest any 2017 celebra el 15è aniversari de la seva recuperació. El grup de la Confraria de Creus Armats de Torredembarra es dedicarà a cançons Corona de Mort, lletra de Joc de Vallès, música d'Eduard Lloberes, Cant de Pasqua de Francesc Bové i la sardana La dansa a la mort de Vinyes. Dirigeix el cor el mestre director Lluís Batet. Princesa dona, els immensament t'estimo, i et teixiré una corona al reinar d'aquest destino. Tin-tin-tin-tan, tin-tainan, tin-tin-tan, tin-tan, tin-tainan, i et teixiré una corona al reinar d'aquest destino. Serà el rei de sense amic i amor, d'una llana de goig i ventura, on seran tot carícies constants, d'un amor sense llar de ternura, i tindreu un magnífic jardí, tot fulles unides perfeines, que ens faran sentir a tu i a mi, i uns perfums a les mil meravelles, i uns perfums a les mil meravelles, i si les mil. Ja va arribar, la Pasqua florida, es petaran les galles donzelles, donant-li a tot una nova vida, preludiant, gentils caramelles, totes les nits tindrem llunes i un cel blau tot estrellat. I no hi haurà cap fortuna per comprar tal felicitat, per comprar tal felicitat. No, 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 no. Per si fos poc el sol del migdia i ballarem en el cel
els que mai més veurem marcides, seran com velles esmeraldes, continuïtat de nostres vides, continuïtat de nostres vides, continuïtat, continuïtat. Pare pescador, si la mare n'era